fa dies que no parlem de waterpolo i considerem que ja és hora de parlar-ne perquè tenim un garrotxí que està recollint molts èxits al nord de la península Ibèrica. Es tracta de Joan Lluís Albella, entrenador de l'Escarsa de waterpolo de primera nacional i de la selecció d'Euskal Herria. Per aquest motiu el tenim via telefònica. Benvingut, Joan Lluís. Hola, molt bones. Salvats a 6 jornades de final de la Lliga, ja fa uns quants dies d'aquesta salvació. Es pot dir que objectiu complert, no? I a més acabant a la 6a posició de la Lliga. Quina valoració en fas de la temporada? Boníssima, molt bona. La veritat és que l'objectiu a priori de cada any del nostre club és mantenir-se a la primera nacional i aquest any, com bé dius, 6 jornades abans amb Escrell hem aconseguit aquest objectiu que tant busca el club i és ja la 19a campanya que el club està a la primera nacional, una categoria de molt nivell. Hi ha però qui diu que és el millor moment de la història de l'Escarsa i del waterpolo basc. És així? Jo crec que sí, Jo puc parlar del meu club, en soc el director tècnic i et puc dir que jo n'estic molt orgullós perquè podríem dir que a qualsevol categoria podem lluitar de tu a tu amb qualsevol equip i arribar a poder dir això a un club que està al País Basc, que no és un club que no és un lloc on hi hagi molta tradició del waterpolo, doncs crec que és una fita important. Tenim els equips base lluitant de tu a tu contra tothom. La setmana passada va venir el Fundació Catalunya, per exemple, i amb 2 de les 3 categories que va venir el van guanyar bé. Vull dir, contents. És un bon moment així. Aquest estiu faràs un clínic anglès, si no tinc mal entès. Quines en seran les dates d'aquest clínic? Mira, és un clínic que fem anglès, com bé dius, i serà del 24 al 27 de juliol. I els que s'hi apuntin, què s'hi trobaran? Mira, molt de waterpolo, molta passió, molta il·lusió i crec jo que molta gent reconeguda i molt treballadora que els donaran molts consells i estaran per ells 4 dies i faran que tota aquesta mainada de nens i nenes que s'apuntin de l'edat fins a juvenil agafin una mica més, si pot ser, aquest amor per al waterpolo, que és un esport que realment enganxa. Una última pregunta. Estem parlant d'un clínic que faràs aquí, en un entorn, podríem dir, de tradició, perquè el waterpolo català té més tradició que el waterpolo basc, però de totes maneres, què en podem aprendre aquí del treball que s'està fent al País Basc? Bueno, jo suposo que seré jo el que portaré el granet de sorra d'aquí del País Basc i bueno, jo el que puc aportar és el que aquí estic donant, que és molta passió, conceptes bàsics per la mainada, que en aquest cas el clínic serà per la mainada, conceptes molt bàsics, però són conceptes que potser es van fent grans la mainada i anem oblidant, no? I és una mica estar a prop de l'esportista i ensenyar moltes coses. Amb molta gent, tindrà molta gent de diferents apartats,